Casal de Sant Jordi, Museu Alcoià de la Festa. La seu de l'Associació de Sant Jordi, que és l'entitat que regís i organitza la festa de moros i cristians, ocupa una antiga casa pairal alçada en el segle XVIII. És un edifici d'àmplies estances amb un vestíbul imponent, del qual destaca l'artístic passamans de l'escala principal, així com el paviment, que és original del saló noble de l'immoble. També és digna de contemplació la contrapetja dels escalons, feta de taulellets que representen les diferents indumentàries de les filaes que prenen part en la festa d'abril. En aquest immoble, l'entitat festera va instal·lar el Museu de la Festa, on s'exhibís una selecció d'objectes i elements de la festa de moros i cristians i es recrea amb tecnologia audiovisual i multimèdia aquest esdeveniment declarat d'interès turístic internacional, mitjançant el qual es commemora la història local, gestada en els temps de la conquista cristiana del segle XIII. Aquest succés de la nostra història s'ha tornat festa, en el qual moros i cristians reviuen mitjançant la música, el color i les fastuoses desfilades la seva identitat pròpia.